Aquesta és la història d'una mare. Una mare que havia tingut un sol fill. Com totes les mares, havia volgut que el fill fos una bona persona, atent, respectuós, amable, que es comportés bé amb tots aquells que tenia al voltant. Però aquell nen no va sortir, segons els desitjos de la mare, sinó que semblava que tingués al ventre una llavor de malura, alguna cosa que el feia ser esquert, distant, fins i tot violent, amb un caràcter amarg. La mare estava ben preocupada i intentà de totes les maneres possibles reconduir-lo cap allà on ella pensava que hauria d'anar. Però molts anys. Tot allò s'accentuà en el nen i es convertia en un adolescent, en un home, i a tot arreu on anava hi havia brega, hi havia lluites, i de vegades arribava a casa, de nit, tard, embriac, amb les mans tacades de sang, ple de blaus, de cops. La mare bé pensava que potser, si algun dia trobava una dona, potser ella el podria canviar. I va arribar el dia en què sí que va aparèixer una dona. Però tampoc no va ser com la mare pensava que podia ser, sinó que era una dona exactament igual que el seu fill, potser pitjor i tot, més negra per dins, perversa, amb la mirada dura, una dona que ningú no s'estimava. El noi, però, en va quedar absolutament prendat. I passats els mesos de veure's, d'anar a fer dolenteries per aquí i per allà, li va demanar si es volien casar. Casar-nos? Li va dir ella. Si vols que ens casem, m'hauràs de portar una penyora del teu amor com a prova. Digues, li va dir ell. Portaré per tu el que sigui, el que faci falta, qualsevol cosa que em demanis. Si vols que ens casem, m'hauràs de portar, encara bategant, el cor de la teva mare. Per un instant, una petita paüra va passar pels ulls del noi. Ella li ho va veure. No en seràs capaç, ets un covard, mai no ens podrem casar. I ell, davant d'aquella ofensa, va començar a córrer cap a casa. I va arribar i va trobar la seva mare al llit que dormia. I amb un sol moviment va estirar la mà i li va arrencar el cor. El cor que encara bategava, que es movia i el notava calent. La sang li regalimava braç avall i va córrer en direcció a trobar aquella noia. I quan la va trobar al bosc, ell però estava tan espaordit d'allò que havia fet que es va entrebancar, va caure a terra, el cor va rodolar. I quan parava de moure's, aleshores es va sentir la veu de la mare que li deia: Fill meu, que t'has fet mal? El cel es va omplir de núvols. De cop i volta hi va haver una gran tempesta. El riu es va desbordar i la torrentada es va emportar aquell noi i aquella noia i els va enterrar, els va colgar sota el fang, metres enllà. Conten que allà on van anar a parar aquells dos joves, mai més no hi va tornar a créixer l'herba. Res de bo, només ortigues, esbarzers, tota mena de coses punxants. Però, en canvi, allà on va quedar enterrat el cor de la mare, diuen que allà sí, que allà hi va créixer un roser preciós, que per sempre més va fer roses grosses, roges, vermelles com la sang i com l'amor.